Doncs hem fet ja balanç o números almenys de patinadors. Durant els 17 dies estem parlant de 5.400 patinadors. Això són menys patinadors, perquè recordareu que l'any passat van ser 37 dies, i per tant doncs són menys patinadors, però si analitzem dia per dia, hi ha hagut un increment d'entre un 20 i un 25% més de patinadors. Això també era esperable, perquè al haver-hi menys dies doncs s'ha concentrat més patinadors, per tant doncs era esperable que sobretot les tardes, si ja heu passat, doncs hi havia una afluència important de gent. N'hem parlat també amb l'Associació de Comerciants. La valoració que fem nosaltres de la pista doncs és extraordinària. Ens sembla que és un element de dinamització importantíssim per la ciutat, no només pels comerciants i pel sector del comerç i de la restauració, sinó perquè, i ho vam dir també l'any passat, apropa a la ciutat i al centre de la ciutat una tipologia de ciutadà, sobretot gent adolescent o gent jove, que havia perdut poder l'hàbit de tornar al centre de la ciutat i tornar al nucli antic. I per tant, que durant unes setmanes el punt de trobada d'aquesta gent jove sigui al centre de la ciutat i torni a recuperar, doncs la tornem a recuperar per aquesta franja de població, la plaça Major com a centre, doncs ens sembla importantíssim, doncs en un moment que sabeu doncs que al nucli antic tenim molts problemes i que estem fent tots els esforços per continuar mantenint aquest nucli antic doncs com a principal centre de la ciutat, no? I per tant doncs nosaltres tota la valoració que puguem fer de la pista és molt bona. Els comerciants ens han traslladat que també doncs estan molt contents, i per tant, si no hi ha res de nou, nosaltres, la nostra intenció, almenys en aquest mandat, és anar-la podent fer cada any. No sé si són 37.000, perquè aquí clar, hi ha alguns patinadors que sabeu que anaven amb tiquets, per tant no és tan fàcil com fer el número dels 5.400 multiplicat pels 7 euros. Alguns van amb tiquets que eren dels comerciants, que sabeu que els comerciants els compraven a 3 euros i els regalaven, per tant, no sé quin percentatge és, jo no recordo quants tiquets es van vendre. Hi ha també algun ingrés no massa important, però també important, diguem, molt significatiu, que també que és tota la publicitat que s'ha posat al voltant de la pista. Per tant, els números econòmics no els acabem, no els tenim, segurament el dilluns els tindrem tancats. Nosaltres, a una primera vista, veiem que tots els costos estaran coberts, i com a molt ens pot, o com a ajuntament, com a màxim, ens podrà tocar assumir potser el 50% del cost del gasoil. Això, estem parlant d'uns 3.000 euros. El consum del gasoil em sembla que han estat uns 7.000 euros. Doncs ara la primera aproximació que estem fent, si haguéssim d'assumir alguna cosa a l'Ajuntament, seria aquest 50% del consum. Dic, no ho tenim confirmat, el dilluns tindrem les dades, però diguem que és el màxim que, en el que sembla, vistos ara els recomptes, que haurem d'assumir. Bueno, respecte a l'any passat, doncs són més patinadors per dia, però bueno, hi ha una sèrie de despeses fixes que tenim, que el fet de ser menys dies, doncs és clar, això també doncs aquest any ens ha perjudicat, no? Perquè al final doncs tens uns projectes, tens lloguers, tens una sèrie de costos fixos que tens, que el fet de reduir de 37 a 17 dies, però bueno, en tot cas, aquest era el compromís que teníem nosaltres en el conveni que vam signar amb els comerciants, que si l'aportació màxima que faria l'Ajuntament era assumir el consum, l'any passat per sort doncs no vam haver d'assumir res, aquest any doncs em sembla que si hem d'assumir alguna cosa seria aquest 50%.